I en el món de les imatges, com ara la poesia visual, la presència de metàfores és constant, com també ho és l'ús d'una sintaxi pròpia que permet la lectura específica mitjançant la mirada atenta del receptor, la sintaxi pròpia de les imatges. I en aquesta exposició, metàfora, encenalls de poesia visual, n'hi ha de metàfores força estimulants per a la contemplació o la lectura, segons s'hi mire. Els seus autors, poetes de l'àmbit nacional, han aconseguit un merescut reconeixement per la seva llarga y constant trayectoria. La poesía visual o experimental no puede carecer, en primer lugar, de un mensaje eficazmente poético, al margen del lenguaje o los signos escogidos en cada composición. Y a partir de tal condición, mirar o interpretar la evidencia de un matiz o rango, añadido a ese núcleo de fuerza poética en la visualización de los elementos incorporados a la obra, esto es, en la plástica agregada o derivada de cada asociación de materiales escogidos, pertenezcan al ámbito de la escritura, al abanico de los colores, a la mezcla de técnicas o a cualquier opción desarrollada. Cada plor té el seu so, almenys un plor, sí, un plor, original. Plor, bram, crit, gemec, somic, plant. Cada plor té el seu so, un so, així. Buah! Un tant exagerat, excessiu, inclús virtuós, sí, virtuós. I si plores, et donen caramels i tot. Caramelitos de menta, de tutti frutti y limón. Y la que no esté conforme, yo le doy mi corazón. I la bella ciutat. Inextricables foren les causes del plaer i la fretura de mandrejar. Perduts lluny de la vida, allà pels camps del blat.